En primer lloc, gràcies per convidar-me. Disculpar-me perquè, donada el retras que hi ha, jo ja he dit que hi ha una hora que tindré que marxar, estigui acabada o no estigui acabada la taula, perquè tinc que anar amb un altre acte i, per tant, ho sento molt, m'agradaria quedar-me tota la jornada, però em serà impossible. M'han demanat que parli sobre la implantació del decret. El decret, a part de la part de consulta externa, sobre primària diu altres coses. Vull dir, es canvia de manera radical el sistema de pagament de l'atenció primària. Per tant, jo intentaré definir una miqueta tot el que explica el decret respecte a l'atenció primària. En primer lloc, explicar que l'objectiu del decret és molt divers. El decret intenta fer un model d'assignació en base al territori, és a dir, acabar determinant quins són els recursos que ha d'arribar a cada territori i després, posteriorment, una vegada arribin aquests recursos en el territori, com es reparteixen entre els diferents proveïdors que hi ha en el territori i línies assistencials. Una cosa que també vol el decret és millorar l'eficiència en el sentit de buscar diferents alternatives a processos que fins al dia d'avui es presten d'una manera determinada, alternatives a l'hospitalització o alternatives a visites presencials, etc. Un element cabdal és el reforçament de l'atenció primària i un dels elements per fer-ho és aquest plantejament que explicava el moderador de la taula. També l'orientació al malalt crònic i, per últim, un element que no és baladí i sobretot en les fases inicials d'implantació, que és un canvi en el paradigma del model d'avaluació que vol fer el Servei Català de la Salut del que són el model de contractació que s'està fent fins a data d'avui. El decret recull aquestes coses com a elements cabdals. Parlar sempre després d'un acadèmic és complicat perquè has d'intentar, sense desmereixer el que ha dit, matisar algunes coses. No és que no tinguem cartera de serveis, sí que tenim cartera de serveis i tenim una cartera de serveis clara. Altra cosa és que en aquest país, i quan dic país dic Sistema Nacional de Salut, la incorporació de diferents elements a la cartera de serveis no s'ha fet mai des d'una visió de cost-benefici, sinó que s'ha fet simplement perquè hi ha una prestació nova, s'incorpora i en molts casos el finançament ja veurem com arriba. Un exemple és el darrer debat sobre l'hepatitis C. S'ha incorporat els tractaments de l'hepatitis C i el finançament no se'n parla. Cada comunitat autònoma que carregui amb el finançament. Però per cartera de serveis n'hi ha. I la inclusió de prestacions a la cartera de serveis, els hi puc assegurar que des del Sistema Nacional de Salut, perquè jo hi participo, es fa de manera consistent. Altra cosa és tota la valoració cost-benefici que se'n tindria que fer. Després també tenim un sistema de contractació que ve regulat per una normativa que és clara. Altra cosa és que sigui la normativa que a tots ens agrada, que tindria que ser la vigent i que el sistema sanitari és la més adequada pel sistema sanitari. Però en tot cas, com totes les normatives, si no ens agrada el que s'ha de fer és modificar-la. És una llei i per tant totes les lleis tenen el seu mecanisme de modificació. Aquí hi ha la llei de contractes de l'Estat, que és cert, tant serveix per contractar edificis com per contractar un equip d'atenció primària. I aquí segurament grinyolen moltes coses. I després la part més consistent o més important del decret va envers tot el que és els sistemes de pagament. Explicaré concretament a l'àmbit de l'atenció primària. Hem fet un sistema de pagament que té dos objectius amb l'atenció primària. Un, que és modificar l'actual sistema d'assignació de recursos a l'atenció primària. Vostès, si algú de vostès ha treballat en l'Institut Català de la Salut, sabran que el model d'assignació de recursos a l'atenció primària és tants metges, una estructura que són tants metges, tantes infermeres, tants auxiliars administratius, i això va en funció de cada 1.500 habitants un metge. Escolti, m'és igual si treballa més, si treballa menys, això és el que toca. Aquí el que intentem és passar d'aquest model rígid i estructural a un model molt més basat en les necessitats de la població. I aquí entra la morbilitat i altres variables que comentarem més endavant. I un segon element, que és el que feia referència al moderador, que és aquest element que parla d'empoderar la primària respecte a diferents coses, entre elles els fluxos que es deriven des de l'atenció primària a l'àmbit especialitzat.
El sistema de pagament marca quatre aspectes a contractar. Un seria tot el que hem fet referència de pagament per resultats, un altre el que seria l'activitat pròpia de l'atenció primària, un altre el que seria aquesta activitat que és potencialment derivable a l'atenció especialitzada i per últim un calaix de sastre que sempre en totes les contractacions hi existeix, que és aquest programes que són serveis, dispositius i programes específics de rebuda de necessitat. Aquí podria haver-hi, per exemple, un programa de vacunacions o coses d'aquest estil. El pagament per resultat, una breu pinzellada. Del pagament per resultats, vostès ja estan acostumats, l'atenció primària és una de les línies assistencials que ja té un pagament per resultats consistent, té un percentatge important de la seva contractació que està lligats als resultats. Potser l'element important en aquest cas és que volem un pagament per uns resultats que estan dirigits a el que són les estratègies del pla de salut, això ja es ve fent d'aquesta manera, i fonamentalment el que diu aquí baix, que és aquests objectius no han de ser en clau per proveïdor, aquests objectius han de ser en clau territori i transversals en el territori. Si nosaltres li demanem un objectiu de com s'ha d'atendre un determinat procés en un territori, tant afecta l'hospital com afecta la primària, com afecta el sociosanitari, com afecta la salut mental. Per tant, el resultat té que estar mesurat amb aquesta clau. No pot ser que només ens preocupem de l'eficiència meva com a proveïdor o línia assistencial, jo ho faig bé, el que passi no em preocupa. No, ens hem de preocupar del contínuum i del que són la transversalitat en els objectius. Això també fa referència als objectius, vull dir, avui estaríem aquí, avui precisament el pes fonamental dels objectius està en els objectius específics de cada línia o de cada proveïdor, el que volem precisament és invertir de forma progressiva això, que cada vegada el pes dels objectius que són més de territori, més transversals, tinguin cada vegada més pes. A banda de reconèixer que hi ha una sèrie de coses o una sèrie de requisits que fins ara podien formar part dels objectius i és dir, escolti, vostè per treballar pel Servei Català de la Salut ha de complir uns requisits. O sigui, ha de fer la recepta electrònica, ha de informar el CMBD, ha de tenir accés a la història clínica compartida. O sigui, hi ha una sèrie de requisits que ja no són objecte de si els incentius teus per resultats seran millors o pitjors. És que sense això ja no pots treballar pel Servei Català de la Salut. Bé, si entrem ja al meollo del que és el sistema de pagament, estaríem parlant d'aquesta part d'aquí, fonamentalment ara, que és aquella part en la qual se li assignen recursos a un equip d'atenció primària per funcionar i per fer la seva funció principal, que és la d'atendre a una població de referència que tingui. I això, el decret és molt explícit, ho hem de fer en base a la morbilitat. La morbilitat sola no explica si han d'arribar més o menys recursos en un territori. Per això hi ha altres variables que ja explicarem més endavant quines són. I la construcció d'aquest import fixe que li té que arribar a un equip d'atenció primària seria una càpita, que és una càpita promig de Catalunya per atenció primària, seria un factor específic per cada territori i referència a la població de referència que tingui aquest territori. Avui el que estem plantejant en aquesta fase d'inici i d'implantació d'aquest decret és que el factor de la morbilitat tingui un pes del 20% i aquest factor territorial que ara explicarem un factor del 80%. Què passa amb la morbilitat? La morbilitat, si vostès ja ho saben, es calcula, utilitzem com a agrupador el CRG, el Clinical Risk Group, depèn molt de la qualitat de la informació de base que hi ha, en aquest cas en el CMBD d'atenció primària, i jo diria que avui la informació és de bona qualitat, el problema no està tant amb la bona informació, sinó amb els models d'informació que tenen els diferents grups de proveïdors. No informa igual a l'Institut Català de la Salut, que informa igual un consorci, que informa igual les EVAs, no informa tothom de la mateixa manera o com a mínim homogèniament. I això, tot i tenir bona informació, els aplicatius són com són, vull dir, et recullen el que tu informes. Si tu tens una pràctica declarativa, aquesta pràctica després es tradueix en el d'allò. Per tant, ens haurem de donar un temps, que no ha de ser llarg,
en un any segurament això ho puguem arreglar, però ens hem de donar un temps entre tots perquè aquestes pràctiques de declaració siguin el més homogènies possibles en el conjunt del territori, perquè si no estaríem beneficiant a uns o perjudicant a uns altres sense que la càrrega de morbilitat fos diferent en una àrea bàsica que en una altra. Els TRGs agrupen a cada individu amb 44 categories, en funció d'aquests criteris, d'aquests nivells, del que se'n diuen estats base de salut, i cada individu, de forma unívoca, està en un d'aquests diferents calaixets que surten aquí. Això, els 9 grups, això suposo que vostès ho coneixen, però en tot cas els he volgut posar perquè vegin el que defineix. Aquests van des de les persones sanes fins a el que serien persones amb necessitats sanitàries elevades, el que els americans en denominen el risc catastròfic. Per tant, això seria els grups amb els quals es classifica la població i dins d'aquests grups amb aquests subcalaixets en els quals s'identifica la població que hi ha en una àrea bàsica. Això ens dona una piràmide d'aquestes característiques, aquests serien els grups, i d'aquesta piràmide sortiria aquesta típica que, si vostès van anar al Pla de Salut, segurament també l'han vista, que podem identificar que l'11% de la població està gastant aproximadament 3.800 milions d'euros de consum de recursos sanitaris. Si tenim en compte que el pressupost del Departament de Salut és de 8.200, 8.300 milions d'euros, imaginin-se vostès, a partir d'aquí es poden fer estratègies, a partir d'aquí es poden fer tota la línia d'actuacions que des del Pla de Salut s'estan treballant. El resultat d'aquestes diferents 44 calaixetes ens acaba donant uns pesos, que és el que determina aquesta gràfica, aquest quadre. Amb això podem fer una assignació amb un equip d'atenció primària que és diferent de l'equip d'atenció primària del costat, en funció de com la seva població es situa respecte a aquest que seria el mitjà de Catalunya. Quines altres variables incorporem en el càlcul de com arriba o com fem arribar els recursos a un territori? Aquest factor territorial. L'estructura d'edat de la població, és evident que l'edat és un factor que en qualsevol model assignatiu és com un dels que estadísticament és més rellevant a l'hora d'impactar els consums de recursos de la població. Un nivell socioeconòmic, hem optat per un criteri segurament poc fi en aquest moment, però que és l'únic que ens permet en aquest moment baixar de forma fiable a nivell d'àrea bàsica, que és els trams que ens dona l'RCA per el que fa a l'aportació de farmàcia. Són trams que són, soc conscient, vull dir, la crítica ja la me la faig jo mateix, vull dir, són trams que són poc, expliquen poc en aquest moment, segurament en el futur seran més segmentats i podran donar més informació, però no hi ha pràcticament indicadors socioeconòmics que arribin al nivell d'àrea bàsica. Sí que arriben al nivell de municipi, però saben vostès que tenim municipis, poblacions que tenen més d'una àrea bàsica i el repartiment socioeconòmic d'aquest municipi no necessàriament té per què ser homogeni en tot el municipi. I la ciutat de Barcelona en podria ser... Barcelona arriba, per exemple, a nivell de districte, però dins d'un districte pots tenir àrees bàsiques de nivell socioeconòmic molt alt i àrees bàsiques de nivell socioeconòmic molt baix. I la dispersió territorial com un element també cabdal a l'hora de fer assignació de recursos. A mode de resumen, passem d'un model basat clarament en l'estructura de tants metges, tantes infermeres, tants auxiliars administratius, a un model en el que el criteri de repartiment dels recursos entre els diferents proveïdors sigui les necessitats d'aquesta població, entesa necessitats en funció d'aquestes variables que explicàvem, i on la mesura dels resultats cada vegada tingui un pes més important. El Pla de Salut ens diu que hem d'orientar la contractació als resultats. Se'ns fa una mica difícil a tots entendre què vol dir pagar per resultats, però com a mínim ens hem d'anar acostant a aquest criteri de forma més o menys evolutiva. Una miqueta de referència és el que diu el decret respecte al plantejament que feia el moderador del que són les derivacions cap a l'atenció especialitzada. Aquest és un plantejament que fa el decret, que nosaltres el plantegem des d'una visió progressiva, no el primer any resoldrem tot aquest problema, perquè com deia ell, això obre un ventall de situacions que nosaltres mateixos, quan hem fet el decret i l'hem previst, sabem quin és l'abast possible final que pugui tenir, i per tant voldrà dir que haurem d'anar-ho treballant de forma, primer durant un any, volem donar-nos a l'any 2015, que és l'any d'implantació del decret, com un any per anar
experimentant què vol dir això i ho farem en alguns territoris de Catalunya. De fet, estem en converses ja amb diferents proveïdors de primària, alguns dels que estan en aquesta sala ja han participat en alguna d'aquestes sessions i l'objectiu seria una miqueta entre tots saber i dotar-nos de quin és aquest mecanisme amb el qual hem d'acabar, que ha d'acabar com ha d'acabar? Ha d'acabar que l'equip d'atenció primària tingui els recursos per poder derivar cap a l'atenció especialitzada, igual que avui l'equip d'atenció primària té els recursos de producte intermedi per decidir on vol enviar aquest producte intermedi, però això ho hem de fer d'una manera que sigui ordenada i que ens permeti donar garanties al conjunt del sistema que ho estem fent d'una manera almenys seriosa. Quin és l'objectiu? L'objectiu seria el que s'ha comentat, millorar la capacitat resolutiva de l'atenció primària i també indirectament de l'atenció especialitzada. Si a l'atenció especialitzada li traiem activitat que en aquest moment no aporta valor que es pot fer a l'atenció primària, millorem també indirectament la capacitat resolutiva de l'atenció especialitzada, millorar l'accessibilitat també a l'atenció especialitzada i millorar la satisfacció del pacient. Avui aquest seria el comportament amb un equip d'atenció primària. L'atenció primària té una capacitat resolutiva determinada, tot pràcticament acaba passant cap a l'àmbit especialitzat i el que es tractaria és de possibilitar aquest trànsit amb el període de temps que calgui perquè això es pugui produir. Possibilitar també altres models de visita. Això el sistema de pagament per lo que fa a la banda hospitalària ja ho contempla, no necessàriament la visita, i això ens ho han ensenyat molt els metges, vull dir, no necessàriament la visita té per què ser presencial. Avui hi ha molts models de visita i les noves tecnologies permeten molts models de visita que no necessiten que tingui el metge davant per poder, el pacient davant per poder... I en canvi avui els sistemes de pagament el que fan és que necessites tenir el malalt davant per poder facturar al final. Això el decret nou ja ho regularitza. I per últim la satisfacció del ciutadà. Hi haurien dos àmbits de relació. A l'àmbit de relació de l'atenció primària i l'hospital, que nosaltres com a asseguradora ens hi hauríem de ficar relativament poc i on ens tindríem que preocupar nosaltres és d'aquest àmbit de la relació entre el CatSalut i l'atenció primària i el CatSalut i l'atenció especialitzada. És evident que el meu objectiu no està en contractar visites a partir del moment que jo faci un projecte d'aquest estil. El meu objectiu té que ser un altre. Hem de veure quines hospitalitzacions evitables hi ha, quantes... Em canvia molt la freqüentació d'urgències si jo faig aquest projecte. L'atenció primària, hi ha atenció primària de tot tipus. L'atenció primària resol o quan té un problema la deriva directament a les urgències i que sigui l'hospital el que segueix. Tot això són elements que tindrem que monitoritzar, que no formen part de la contraprestació, però sí que formen part de la regulació que es té que produir. Això és una ampliació del que estàvem comentant fins ara en aquest moment. A mi m'ha de preocupar quines són les hospitalitzacions evitables, m'ha de preocupar si hi ha un increment de les derivacions urgents. O sigui, hem de canviar el paradigma de com volem contractar les coses. Jo no tinc que contractar per activitat, sinó que tinc que passar a contractar segurament més lligat a resultats que no pas per activitat. Algunes consideracions generals. Hem de garantir l'accés de la població en el seu àmbit de referència territorial. Què vull dir amb això? Home, jo no vull dir que no es pugui pensar que hi ha altres alternatives, però en principi, si jo tinc una atenció primària que té un hospital de referència, hem de pensar que aquest és l'hospital de referència d'aquesta població. Per tant, almenys, aquest és un projecte que no té un recorregut que estigui pensat per un any ni per dos, sinó que és un projecte de llarg recorregut i que des del Servei Català de la Salut, com a mínim, aquest aspecte el volem garantir, almenys amb les fases inicials. Ho dic perquè ningú es pensi que això... Una cosa, potser pot ser l'entorn de la ciutat de Barcelona, però hi ha altres entorns on és evident que un ciutadà té un hospital de referència i en tot cas el que hem de fer és que les relacions entre aquest hospital i el ciutadà i la primària siguin com tenen que ser, però en cap cas podem començar a generar fluxos de pacients pel territori que no tenen cap tipus de sentit. L'objectiu, i això és molt important, l'objectiu no és crear estructures intermèdies, no volem tornar a crear el CAP2. No volem la primària que s'acabi dotant d'especialistes per poder resoldre els problemes en la primària. La primària té que resoldre el problema amb el seu hospital de referència i hem de buscar els mecanismes per fer-ho.
empoderant a la primària perquè això ho pugui fer, donant-li els recursos perquè sigui ell el que decideix i el que mana, però en tot cas dins d'aquest àmbit. No estem canviant la planificació, no estem creant un nou esglaó intermedi entre l'atenció primària i l'atenció especialitzada. Es crea un nou mercat en el que l'atenció primària passa a ser un client de l'atenció especialitzada de referència i per tant això és el que s'ha de fer valdre. I això és molt important, es produeix una transferència de risc. Si jo acabo dotant dels recursos de l'atenció primària de l'atenció especialitzada o de part de l'atenció especialitzada a l'atenció primària, també tinc que transferir el risc del que això representa. Per acabar, en el canvi, hi ha un canvi de paradigma passant d'un model estructural de contractació, que és el que actualment té l'atenció primària, tants metges, tantes infermeres, tants auxiliars, a un model basat en les necessitats de la població. Avui el model, que és un model evolutiu, diu que el 20% el pagaré per morbilitat i el 80% per un concepte més estructural, com pot ser el que he explicat, vull dir, el percentatge de la població, etc. Al futur això pot canviar, vull dir, no necessàriament ens hem de quedar sempre en aquest model de repartiment del 80-20. Hi ha possibilitat d'incorporar altres, com tots els sistemes de pagament, podem incorporar les variables que ens expliquin quin és el comportament del ciutadà. Per tant, això està obert sempre. A partir del canvi de sistema de pagament cal aprofundir en sistemes d'informació de morbilitat, homogeneïtat, normes comuns de declaració, etc. Això és un element que quan analitzes el nivell d'homogeneïtat del CMBD, dels diferents sistemes de recollida d'informació de cada proveïdor, són sensiblement diferents en aquest moment. L'avaluació dels resultats ha de ser en clau territorial i transversal, no pot ser el d'una línia de producte exclusivament. I, per últim, aquest que ja els deia, que l'any 2015 això ho començarem de forma progressiva en alguns territoris i no en el conjunt no en tots els territoris de Catalunya. I ja està. Gràcies, doctor Brossa.